I aquestes són imatges en directe del Teatre Principal. El cor celebra el seu 35è aniversari amb aquest concert acompanyat pels músics de l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears. Amb aquest motiu recuperen la cantata del rei en Jaume I, una obra composta per Antoni Pereira Fons amb lletra de Guillem Frontera i que es va estrenar fa 10 anys amb motiu del 800è aniversari del naixement del rei en Jaume. Podreu veure íntegrament aquest concert pròximament a IB3 Televisió.